L'Ajuntament de Barcelona ha fet un pas més en la seva lluita contra els habitatges d'ús turístic il·legals i acaba denunciant noves mesures per acabar amb aquestes pràctiques i reduir l'impacte negatiu a la ciutat. Nosaltres pensem que el turisme només pot ser de qualitat, si és un turisme sostenible, que garanteix la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes de la ciutat. Per aquest motiu, la primera de les mesures s'aplicarà al districte de Ciutat Vella i consistirà en una prova pilot dirigida als propietaris de pisos turístics il·legals que ja han estat sancionats perquè els ofereixin com a pisos socials. Amb la sessió es podrà condonar fins al 80% de la multa a canvi de cedir 3 anys l'habitatge a l'Ajuntament, que el destinarà a les famílies que es trobin en situació d'emergència. El 20% restant de la sanció també es podrà satisfer per llongar en aquesta sessió. L'Ajuntament també enviarà un requeriment a les plataformes digitals que ofereixen habitatges turístics a Barcelona perquè facilitin les dades de les persones que treuen a lloguer els seus habitatges a través d'aquest negoci i el número d'inscripció per al Registre de Turisme de Catalunya. Per llei estan obligats i en cas de negar-se s'aplicaran sancions per cada pis detectat. A més, a Ciutat Vella comença una campanya de comunicació amb l'objectiu que els turistes denunciïn els apartaments il·legals on s'han allotjat, col·laborant d'aquesta manera amb l'administració en la seva detecció. Algunes irregularitats al contracte, com la no constància del número de llicència, són algunes de les pràctiques més habituals. Ens hem trobat també en una situació de desgovern i de molta opacitat. No tenim la foto fixa del que passa en realitat a l'activitat turística. Qui opera l'activitat turística, qui són els inversors en matèria turística i, per tant, moltes d'aquestes mesures el que, el, que, el que estan buscant eh, eh, és fer emergir no? una, una, una situació que ara, ara mateix no és clara. Cada setmana, només a la Barceloneta, es fan una mitjana de 200 comprovacions i aquest mes d'agost es continuaran fent inspeccions aleatòries per detectar possibles pràctiques irregulars.